Els estudiants de l'Institut Torre-roja i les seves famílies esperaven a la plaça de la Vila l'arribada dels qui per uns dies serien els seus companys. Aquest és el cas del Mehmet, que s'estarà a casa del Marc. Tots dos participen del projecte Comenius d'intercanvi d'estudiants espanyols, islandesos, francesos, polonesos, alemanys i turcs. És un projecte que fem al col·le, és per tots, els que tenim bon nivell d'anglès. El que fem és, ells venen aquí a Espanya i els ensenyem, fem un projecte i fem activitats amb ells, els ensenyem Barcelona i tot el que és, i després nosaltres anem a un dels països a veure tot el que és la seva cultura. So, if you want to leave the back there, you can. Aquest projecte consisteix en afavorir la mobilitat entre els diferents membres de la Comunitat Econòmica Europea i ens visitem i fem uns treballs que són uns llibres de viatges. Es tracta de que cadascun dels països que visitem el que fem és elaborar un travel book d'aquest país en concret i de la ciutat que hem visitat en especial, i després, a més d'això, hi ha un altre travel book que correspon al tema o al topic in English que ells han escollit. Diferents centres de la ciutat han optat pels intercanvis en països estrangers com a sistema per posar en pràctica idiomes i conèixer altres cultures. És una línia de treball, no? Pràcticament de la ciutat i tots els instituts de secundària estan fent intercanvis i que evidentment no tenen res de dolent. Tot el que per on ho puguis mirar és un benefici. És un benefici per l'alumne, aquí explicaven que era un benefici per la família, evidentment per l'institut i per la ciutat. Des de l'any 2007, l'Institut Torre-roja participa en projectes d'intercanvi d'estudiants amb diferents països europeus.